Bona vespre! Espero que vos haya agradat el primer vídeo. Ara van a veure vostès el segon vídeo de la col·lecció Martín Esperalba. Van a veure vostès una sèrie de llibrets de pastat, el cernedor i el sedàs. Jo sempre he dit que això és el pastaor de la casa. En ell veurem diversos elements que n'hi ha al costat d'ell, que n'hi ha, doncs, casos, calderos en aquest sentit, gaspatxeros. També tinguem moldes per a fer mostatxons, també tinguem el garbellet de garbellar l'arròs, tinguem la posteta per a portar el pa en el mantel per tapar-lo, tinguem colaors, tinguem el picaor de picar la carn, també tinguem els bolillos restos per a desfer els rums del xocolata i algunes culleres que també tinguem. Això, també tinguem moles de fer magdalena i també tinguem una caixa de caramelos que el tio Pepet, el pastisser, o sigui, la filla, Mari, me la va regalar i estic molt agraït jo d'aquest gran regal. També tinguem una sèrie de mesures i també tinguem ahir, així tinguem el que diguem un laboratori per a saber la graduació de l'oli i del vi. I dalt del tot, si es donen compte, dalt del tot, això és un ratllaor, però a la part de baix del ratllaor, a la part del baix del ratllaor, també n'hi ha ahí una espècie de... el biberon que es donaven antes als xiquets, però bueno, són coses que estan ahí i les puguem comprovar. Ara tinguem ací el banc del guisaor. En ixe perol de fang o de test, ací tinguem una màquina de fer l'embotit i ha posat una cassoleta perquè ahir vaja caiguent la carn picar. Tinguem cassoles, tinguem perolets i tinguem també un quinquet i com no, tinguem ahir una fotografia molt important que és una dona, la tia Amparo, que la va retratar el seu net, Antonio Soriano Arnau, millor dit. I la posà ahir per a que vegin conforme eren les cases d'abans. Això estava per una casa d'aixes d'abans. I així també tinguem el ventall i tinguem les estenalles per a treballar el carpó. Ací baix podran veure les arrobes d'oli i escantes. Les arrobes d'oli i escantes. I me s'ha quedat una cosa, que ací, quan parlem de fer el pa, per ahí tinguem el mig armut, que era la peça per a que anaren mesurant les dones per un mig armut, dos mig armuts, i era la quantitat de farina que es gastava. També tinguem ací una sèrie de casos d'alumini i ací dalt tinguem el foguer de petroli, el foguer de petroli, i ací també tinguem unes cassoles d'alumini també i tinguem allà dos geladores i tinguem la fotografia de Macià, el que venia polos i mantecaos ahí en baix de la lloca. Ahí tinguem una fotografia molt bonica en el seu carro. També tinguem un bolillero a la part de baix, perquè ha volgut jo representar també ací, perquè ja estem en la llar.
Ela lá tinguem assim, é o bolileiro. E tinguem a ela lá, que ela lá é compõe totes de foco. Ou seja, a parte de dal, tinguem uma série de mecheros, tinguem escrejols, tinguem les caputxines. Aí tinguem uma série de elementos que todos pertenecem ao foco. É também muito interessante. E dins del foc, pois claro, tinguem uma part molt important, que són les calderes de bullir la ceba per a fer l'embotit. I ahí en posat jo és una sèrie de ja us diré, de candelabros, una sèrie de candelabros i els farols de carro. Ahí n'hi ha els farols de carro. I me s'ha ocorrit, pues nada menos, que ahí estan. N'hi ha farols de carruatge, farols de carro normal, i este és un farol de bicicleta que anava en carburo. És algo prou delicat, però sí. I ara si baix tinguem perols, cassoles, que han vist el que és la llar, els perols, cassoles. Ara anem a veure la caixa del sabater. La caixa del sabater, que és molt interessant, perquè van tots els elements que té que gastar un sabater a l'hora de fer una sabata. I ahí estan tots els ferraments, i a part estan els moldes, tant fora com dins. I ahí tinguem el sabater en la màquina de repuntar. Este sabater era Cándido. Un gran sabater també. Tota la família d'ell han sigut sabaters, tots els germans. I així, una vegada hem passat a la llar, així tinguem un element molt important, que és el primer metxero. Això és un metxero, i algú dirà, això es diu eslabó. I l'eslabó es pegava en una pedra de sílex, treia una xispa, i en la cordonera s'encenia i li pegaven foc els homes en el cigarret. Així és que un eslabó, que podríem dir que és el primer metxero que es fa. També tinguem així unes estenalles de fer-se les ondes les dones. Antes es feien les dones les ondes, i així tinc a mi aquestes estenalles. I aquestes estenalles es gastaven per a fer els tirabussons a les xiquetes quan prenien la comunió. Es enredaven el monyo ahí, això es posava, escalfava en el carbó, i amb molt de cuidado tocaven les dones i es feien els tirabussons a les xiquetes per prendre la comunió. També tinguem així culleres d'alpaca, gabinets. I així, així baix, tinguem una panera de canya. I ahí està una dona que li diuen Maria, era gitana, i tots els anys venia a fer paneres així a Canal, i es posava allà a la plaça de la Vila, i les dones li encomanaven una panera més gran, més xocoteta, cistelletes per a les xiquetes, i aquesta dona tenia molts xiquets, tots els xiquets allà a la plaça de la Vila, i eren separats de fer de cistelletes.
Així també tinguem pues, uns elements de fusta que també es gasta per a treballar la pasta. També tinguem així una sèrie d'estisores, unes de tallar i altres d'esquilar. I també tinguem una sèrie d'elements. Hi ha que pensar que les estisores n'hi ha que estan homologades. Per què? Perquè els esquilaors tenien que eixir d'altres províncies i tenien que estar homologades. I a la part de baix també tinguem uns elements que és de l'obra. Paletins, paletes, el plom, i després a la part de baix pues, tinguem uns elements que gasten els fusters, on hi ha pues, diversos elements de raspes, molts elements que gastaven antes, puntacorrents, tot el que gastaven els fusters en aquella època. Bueno, també tinguem algun ventilador que altre i una geladora que li posava raïllar, bueno, i anava rodant, rodant, fins que es feia, pràcticament ahí sempre fem l'aigua llimó. Així és que un element molt important quan venia l'estiu. I a la part de dalt tinguem una sèrie d'orcetes, cassoles d'arròs al forn, i això són els motles per a fer les magdalenes d'oli, que diuen les dones, magdalenes d'oli. És motles de totes les classes, però en fi, ahí tenen vostès, jo n'he agarrat uno, però sí, també puguen veure que n'hi ha d'una altra classe. Així és que molts motles de magdalenes. I com no tenia jo que tindre així en el meu sòtano el pare Sant Antoni? Por ahí ha posat el pare Sant Antoni jo en dos búcaros, en flors, unes flors artificials que les feia la tia Albineta Morales. I dins de les rosetes també tinc alguna cullera, algun tenedor, així és que... I puguem veure que és una col·lecció també d'orcetes que puguem veure així de l'època, bueno, ja molt vella. Ahí n'hi ha una fotografia que venen les dones del forn en la cassola darrere del forn, ja, disposta a mirar-se-la. I després així tinguem ja un altre sector. I l'altre sector, d'este sector, el que més m'agrada a mi és la bolsa de ma abuela, la tia Maria la Carrera. Ixa era la bolsa que portava ma abuela quan anava a escola. I a mi m'impacta molt aquesta bolsa. Tots es queden impressionants. Però sí, també tinc dues coses molt importants. Una màquina de fotografiar del 1900 i en aquesta caixeta també hi ha una altra màquina de fotografiar. I això és un element que es gastava en la Segona Guerra Mundial per a fer morse els alemans en el front. Això és per a fer morse i es comunicaven els alemans. Així tinguem part de la farmàcia, elements de la farmàcia, elements de la perfumeria, allà una fotografia de la farmàcia de Joaquín Llavdes. A part també tinguem així Toni, mira mi abuelo, ens amagaves diners perquè els ratolinos se'ls menjaren. Ahir ningú pot clavar la mà. Ahir ningú pot clavar la mà, però resulta que aquests bitllets, com eren de la República, no van valdre. Així és que...
Eu parei assim, o pobre meu abuelo rando toda a vida para depois não valer nenhum duro. É hora de deixar no mês? É, pobre. Escuta, essa perilha que veus aí, é as primeiras perilhas que eles vão colocar em Valência capital. E o filamento é de fibra de carbó. É de la marca Philips. É antiquíssima, quan van posar la llum en València capital. Així també tinguem una sèrie d'interruptors, tots diguem clauetes, però la més antiga, mireu-se que esta no és com esta. Què vol dir? Que antigament encara no sabien fer el forat per donar-li la rodeta. I així anava una gometa per a que no el donara la corrent. Però encara no tenia el forat. Després d'això va passar a esta. I després d'esta... S'ha mort algú i s'enxufa. Jo crec que més d'un li donarien algun susto, Toni. Perquè és que la gometa, si s'acaba, però ni creu que la llum s'apaga, saps? I així, mira, tinguem hasta pastilles de la marca, Juanola, para la tos, i és d'alumínio. Imagina si aquestes tenen moltíssims anys. Pastilles Juanola para la tos, d'alumínio. I així, Toni, sí que n'hi ha una cosa, que més d'un ho sabrà, el que és. Saps què és això, Toni? Això no. Això són mistos de troc, que els xiquets jugàvem en mistos de troc. Per ahí tinc jo encara mistos de troc. Que les dones les compràvem fent boletes amb farina per matar els ratolins o les rates. Així també tinguem... Ahí tinguem, pues, la propaganda de medicaments que es gastaven antigament pas constipats. Ahir hem posat un home i al nas li hem posat un grifo que hi hagués les gotes. I així és una caixa de safrà, de Novelda. Novelda ha sigut una de les mares del safrà. I ahí Vicente, el de Maral, que està en la màquina, ahí ell, treballant en la màquina. Així tinguem també una sèrie de xapes de bicicleta de la Diputació i del poble. Això per la Diputació i canals. I així també tinguem una cosa que n'hi haurà poques ja, que és una caixa de llibret, de paper, de fumar, smoky. Una caixa que crec que anaven ahir un centenar. I ahir per encara conserve jo. I així tinc jo una sèrie també de tabaco, de celtes, el cigarret, la caixa de tabaco picat també, la petaca, ahí està la petaca, també de tabaco. I així baix, una fotografia en la granja de la costera, la meva sogra, la meva dona i jo en un bancal que tenia el meu sogre de tabaco. I ahí es veu la plantació tan gran del tabaco. I així tinguem uns elements d'alumínio que puguem dir que és la cuina. Tinguem les lleteres i les fiambreres. I algun amb un que altre. Ah, i per posar l'ou, mos feien les mares l'ou, passar per òvia. I Toni, què et pareix? Per les mosques, per matar les mosques en el frit.
Ala, va, anem tirant-li, anem tirant-li. I ara ben matant. Això també serveix per unflar la roda, no? Això també, podríem unflar la roda, Toni, però de moment és pel del mosque. Saps? Així és que això és pel del mosque. I així tinguem una perilla que se la van trobar en el mar. I segurament aquesta perilla seria d'algun barco, no? Cristóbal Colón crec que no estava a la llum. Però bé, una perilla que el portalàmpare es diu portalàmpare és Goliat, perquè és gran. I ahir dalt pues, tinguem les llimonaires i fons, la flor de canals i aguas vives. Dos fàbriques de llimonaes de canals. La flor de canals va ser la primera i després espumosos, aguas vives, va ser la segona. Una estava en el carrer Esperança i l'altra en el carrer Astúries. També tinguem la moderna. I aquesta fotografia, Toni, és un home que venia de Xàtiva, de la cara de la moderna, i portava ahí el gel i les llimonaes. I el gel que arribava? No, el gel, tu imagina, per a que es conservara, es tapa en palla, en el pallús de l'arròs. En el pallús de l'arròs es conserva molt bé i no es desfà. Ahí tinguem la revoltosa, la senyera, la casera. Ahí tinguem el licor, el torero, aquella botella que n'hi ha un torero ahí por el dia. Licor el torero. I així mos ha quedat els molinillos de cafè. Vaig ensenyar-vos jo també molts elements dels fusters. El villamarquí, això són unes tipus, podríem dir, de claus, i formava clau inglesa i també formava de espècie d'un gat. També tinguem barrines, hi ha barrines de diverses medides, i els fusters pues, era molt apreciat este ferrament. També tinguem ahí per estenalles i també tinguem, parlant del fuster, pues, tinguem ací els cepillos que n'hi ha de diverses classes. Ahí n'hi ha cepillos de diverses classes, o plana, que diguem. I després ací tinguem també, ahí n'hi ha un altre cepillo, que això és molt antic. I després ací tinguem, si algú ha vist algun reportatge, això es gasta per a esmeleros, per a tirar-li fum a les colmenes perquè les abelles no es piquen. I després tinguem ahí dos barrils que són de vi, però damunt d'ells van tots els elements de caçaors. Són tots els elements que gasten per als cartutxos, bales, pólvora, ahí n'hi ha de tot. I en l'altre, pues, tinguem ahí unes trompes i algun grifo. I així tinguem que això és una bomba de traure oli. I així tinguem, no sé si es podrà veure bé, la primera matriz dels carros que va haver en canals. Ixa va ser la primera matriz de carros que va haver en canals. Però està al revés. Claro, és que tu, quan tingues que fer la xapa, tu la matriz sempre està al revés, Toni. I quan fas la xapa, ix a la dreta. Saps el que vull dir-te? Sí, sí. I després així, pues, tinguem damunt d'este baúl, pues, tinguem pues, diversos elements també, i aquest plat el feia Enrique Sancho, és de Ramon y Cajal, està fet en fang. Tinguem una pissarra d'anar a escola del 1904.
pissarreta. Sí. També tinguem les formes per a que les sabates, quan se les llevaven les senyoretes, les criades tenien que posar el molde per a que no es transform... o siga, que les sabates es quedaren perfectes, que no agarraren bici, que diuen. I ahí tinguem dos sopletes de soldar, un i l'altre i, bueno, n'hi ha de totes les maneres. Així és que així tinguem una sèrie d'elements que... Ah, i ahí tinguem tres fotografies del tio Miguel el Matalafer fent matalans. Tinguem l'alacena, que antigament pues, en totes les cases estava l'alacena. I van a posar vostès el contingut d'esta alacena que tinguem així. Així, pues, com poden veure vostès, n'hi ha pues, tots els elements que es gastaven en les cases i estava dins de l'alacena. Així n'hi ha jocs de cafè, així n'hi ha plats, així n'hi ha cafeteres, així n'hi ha vinajeres, així n'hi ha saleros, així n'hi ha copes per licor, així és que així n'hi ha una sèrie d'elements. Així en saleres són cartujanes. Antigament es gastaven molt en la cartuja. O sigui, la cartuja era una de les fàbriques més importants que n'hi havia en Espanya per a fer tota classe de porcelana fina. Imagina't que una joia, de tindre també una alacena com esta, així, en la col·lecció Martínez Penalba. I d'així, si mos donem compte, així tinguem un garrot i així un altre garrot. Estos dos garrots són de Cuba, que me'ls va regalar un amic que va estar en Cuba i va tenir el detall de portar-me estos dos garrots. Uno de cada forma. Este representa una dona i aquest representa per un home. I quan parlem de garrots, així ne tinc dos garrots. El de baix és de la guerra de Cuba i el de dalt de la guerra de Filipines. I així tinc una fotografia de mon tio, del germà de ma abuela, Ramon Micó Soriano, que va estar en la guerra de Cuba, i ahí té el garrot, el machete i la bandera, Regimiento d'Otumba número 49. I ahí també està un cartutxo on portava ell, baix de la bandera, i aquest cartutxo on portava ell els documents que acreditaven qui era. A la part de dalt n'hi ha una col·lecció de calçoles, però la que més m'agrada a mi és esta cassola darrere el forn, que si es donen compte, Toni, tu saps com la batejar jo, ixa cassola? Sí, per l'home i per la dona, no? Va batejar la cassola del matrimoni mal avingut, cada un la seva part. Així és que ixa cassola és de l'any 34 que li la van fer a ma mare per casar-se. I ahí la tinguem, a les dues culleres, cada un la seva cullera, i ahí està la cassola en un separador al mig. Allà dalt n'hi ha un alfarero i ahí pues, n'hi ha el perol, tot de fang, que diguem el fang, però més famós de canal. I va, ja tinguem una gelaora, que també n'hi ha. Este home era de la Torre, de la família Mira, i ahí està la gelaora,
Y ahí también están por pues, las máquinas de rallar el pan, de picar la carne y de hacer la embutida. Toni, a que estoy seguro yo que tú has tenido un pichere de estos. Yo no. No, mira, mira, mira. Ahí por la berrovia y a comenzar a ver a bufar y pareció un pardalet. ¿No? No me suena. Es que yo soy muy bello, Toni. Yo muy joven. Y eso es un morter de picar el arroz. Y así también tenemos una serie. Esta máquina es para repasar las calces cuando se hacen calaje en las calces. Y después tenemos ahí ventiladores, planchas eléctricas, planchas de carbón de varias clases. Ahí ya tenemos una serie. De bolsillo. De bolsillo, y si eres bien, de bolsillo no, de viaje, y si eres bien, planches de viaje. Ay, madre, cómo ha cambiado todo, Toni, cómo ha cambiado todo, pero en fin, lo importante es ganar bien las cosas que antiguamente trabajaban las personas. Tú imaginas que en esta forraban carbón ahí dins, pero por estos forats, si alguna chispa es cremaba lo que estaven planxant. I en desperdixa van traure resta. I això formava la... Quan hi fora una xumenera, ja no es cremava la prenda. Toni, mira, són una cadira de repòs que antigament estaven en les cases, en els pilars de l'entrada de la casa. I escolta, vols que et digui una cosa? És la cadira més còmoda que puga haver en una casa. Això és una relíquia. Així és que... Però antes, ara ja no. Ara no. Ara volen un sofà d'aixòs electrònics. Massatge. I així tinguem el palancanero. I ahí tinguem una botilla. I també tinguem així, pues, per a col·locar l'òvia per llevar-se. Així és que el palancanero tinguem ahí. I així també tinguem pues, una sèrie de botillons. Ahí hi ha diversos botillons que dona gust beure l'aigua en l'estiu en el botilló. Però ja que sabem beure, Toni. Tot això és artesania valenciana, Toni. Tot artesania valenciana. Molt xulo. Que va perdent-se tot. Sí. I ahí tinguem, pues, la màquina de repuntar Singer. Ixa és de miniatura. I així antigament, Toni, les dones feien rodetes, això es diuen rodetes. I aprofitaven les rodetes per a fer fil i aquest fil es tornava a fer calcetins. Imagina que d'aquest fil tornaven a fer calcetins de menys qualitat. I això són les bujies i això un flexo per a que la dona poguera tindre bona llum. Així ja tinguem elements de la música, així algun membre de la teva família segur que si ho verguera diria això és part de la meva vida. El tio Ricardo. El tio Ricardo, molt bé. Es va morir, podríem dir, tocant. Sí. Ell era un gran músic, un gran músic. I després així tinguem, pues, ah, això és el mantecaero Mira, de la família Mira, de la Torre, que va ser mantecaero. Això són llanternes que vaig fer jo en la meva època.
I així tinguem també una mostra de claus de totes les classes. I esta moldura que n'hi ha i dalt la va fer un tio meu, que era un mestre d'obres, Pedro Martínez, i ha pogut aconseguir jo, pues, esta peça que per a mi és molt valiosa perquè es tracta de la meva família. I que les portes del castell ja t'ho van obrir. No, no, de moment no, a veurem quan s'obrin, Toni. Però bueno, així, si el dones compte, mira, a veure, crec que hi ha una clau. Que obri? Esta, que era el número 5. Si el dones compte, era el número 5, Toni. Aixina és que... Aixina i aixina. Imagina tu si tenia que fer peligranes per fer una clau aixina. Ai, meua. Això, aquesta fotografia era dels quintos quan teixien a demanar pel carrer i anaven acompanyats en murris, anaven tocant i anaven arreplegant diners per fer-se una paella. Això són les caputxines, els passaors, els panys, alguna campaneta catra, com és normal, així en la xumenera, pues també tenien penjat antigament els homes els cresols, així és que antigament tenien els cresols penjats. I ahí, pues... Fiquem també unes calderes ahí per a fer de tot, per a fer l'embotit. Que tinguem diverses calderes de diverses medides. I fòssils, tot això són fòssils que també tinguem ahí. Fòssils que són trobats a 5 canals i en Alcúdia de Crespins. I tinguem un altre racó i en este racó podrem observar moltes coses. Tinguem també els elements per a quan encenguem el foc, per ahí està la paleta, les estenalles, i el ganxo. Això és el que gastem nosaltres per a quan encenguem el foc. I així tinc uns elements molt importants. Així tinc una estructura que és antiga, molt antiga. Esta... No em ve a mi ara al cap este personatge qui era. Este personatge estava dins de... dels personatges romans. Ahí també tinguem un armari on hi ha molts elements que ara, quan tu vulguis, pues, l'obrirem. Perquè és un armari que dona gust veure-lo i així podem observar pues, llibres que són les glòries nacionals. També tinguem un diccionari valencià. També tinguem llargavistes. I dalt tinguem el diccionari valencià que van tots els pobles de la província de València del 1915. Quines que també és molt interessant. I aquest llibre. I ahí tinguem pues, dos llargavistes. Aquell I ahí tinguem, pues, mira, ma mare, quan era jo molt xocotet, em va comprar, pues, el Tuno i este, i Fly Escoba. I ho mantinc jo amb molta il·lusió. Ahí està Fly Escoba i... Ahí el negre del WhatsApp. Això sí que està bo, Toni. I allò de dalt és una funda d'ulleres que va fer una germana de la meva bisabuela, que era monja. A mi, amb molta
I ahir dalt pues, tinguem, pues, mira, no puguem dir que no tinguem així ràdios, no, Toni? Més d'un ne tinguem. Sí, sí. Però bueno, i així en la part lateral, bueno, Toni, jo sé que podríem fer una cosa, però... podríem beneir el que és el sòtano, com? Sí. Has vist? Sí, bueno, sí. Bueno, pues, mos falta òbvia, ja després ja ne posarem. Obvia. Vale, millor dit, Toni. I així, pues, tinguem ja els elements de música. Tinguem la bocina de fer bando. Tinguem trompetes, tinguem... panderetes. Les cornetes. Molts elements de la música. Anem a veure el Belém en miniatura, que jo crec que serà el Belém més xocotet que n'hi ha en canal. Si mos donem compte, ahí estan unes figures molt xocotetes. Crec que ni el Niño Jesús tan xocotet que és com la ungla quasi que no es veu, però bueno, en esta màquina tan especial que tens tu, jo crec que és... els que vegin este reportatge segurament ho veuran molt bé. I així també tinguem la bola en els tres reixos, el naixement en els tres reixos. I ahí pues, n'hi ha una sèrie de campanetes de Santiago de Compostela i allò és el primer timbre que es col·loca en canals. I això és el primer timbre que es col·loca en canals. I ahí pues, tinguem també un telèfon perquè a veuràs que allà tinguem la centraleta de telèfon i la senyora Treni i el senyor Ramon, que eren els que estaven encarregats de la central de telèfon. Aquesta centraleta és per a 5 telèfonos, o sigui, que era un poble molt xocotet. Eren 6 persones les que podien tindre el telèfon en aquell poble. I això era una balança per a pesar els sellos. I així tinc una ràdio, Ràdio Amèrica, que el va fer Murillo, Antonio Murillo, molt, un gran tècnic, i ahí, pues mira, ha posat dues fotografies. Una, quan jo era xocotet, en companyia dels meus cosins, i així un viatge que vam fer a la Fira de Xàtiva, quan teníem 15 anys, i mos vam fotografiar tots ahí vestits. I així... pareixia pues... de bonia, eh? I així pues, hi ha uns elements, pues, el que podríem dir també de cuina i campanes i morters de bronze. Toni, així tinguem l'alfareria de Canals. Hi ha que dir que Canals, la indústria principal i primitiva, era la indústria alfareria. Hasta que va vindre la indústria de la pell i després la indústria del textil. Però Canals, en aquella època, treballaven vora de 1.500 a 2.000 persones en el ram de l'alfareria. Era un moviment de fer la terra, de portar llenya de la serra, d'anar treballant el fang, i després d'envernissar els catxarros, i després, pues claro, qui venia als catxarros? Pues els homes que es dedicaven a anar per ahí en els carros, i m'abuelo, Toni Vicente el Galán, pues imagina, Toni, que de Canals anava a Úbeda, província de Jaén, en el carro a vendre per als Ricassoles, que allí estaven els seus cunyats que eren pelleros.
Ahí tinguem bebedors, menjaors, cassoles, llibres, gerrons... I n'hi ha molt poques persones que tindran la tapa oreta en la seva cassoleta. La tapa oreta en la seva cassoleta. Tinguem així tres aparatos de ràdio. Este ràdio i també ràdio Picú, que pot tocar en discos també. I estos pues, són dos aparatos de ràdio també molt antics que he pogut pues, aconseguir. I, Toni, el tinc que dir una cosa, que totes les dies l'enxufe. Que puguem sentir, puc sentir jo la ràdio, així és que però, això és una joia. Però així, la de canals també va. També. I així tinguem, mira, un quadre de mandos i això és un fusible. Això d'ahir dalt és un fusible d'alta tensió. I este... I ahir n'hi ha, este comptador és un comptador rellonge, per exemple, en les escoles, en les escales no n'hi ha un rellonge d'escalera, per això és el primer rellonge d'escalera que es fa. I aquell és un comptador ja de la llum molt antic també, que està fet en Berlín. Este està fet, que ahir ho poso el nom, Berlín. És que així n'hi ha moltes mosques i així tinc jo l'aventador, això és un aventador per aventar les mosques que vaig fer jo de paper d'ixe que es gasta en l'almacén de taronja. Així és que és de la Casa del Mar este paper. I claro, les mosques mos han menjat, jo dic Toni, si no tirem les mosques al carrer no podrem ni gravar res així. Bueno, i ara, per últim, vaig a dir-vos canalins i canalines. Estic molt agraït del poble de Canals. Estic agraït de Toni Macià, un bon amic, que m'ha fet el gran favor de la meva vida. Una il·lusió que tenia jo ha sigut com si fos un somni i ell ha sigut possible que en les seues mans i en la seva intel·ligència Toni ha fet aquest somni que siga realitat. També vull donar les gràcies als meus fills perquè han sabut d'una manera molt especial pues, aguantar-me moltes vegades perquè potser me la baixava jo així al sòtano i es deixava un poc. I per últim, vull que agrair a la meva dona Sara Penalba Places, que ha sigut i és el meu puntal de la meva vida. Un puntal que gràcies a ella estic així en el món i gràcies a ella esta col·lecció de la família Martínez Penalba és una realitat. Vos vull i en un abraç vos dic, hasta sempre, adeu.